te'n donaves compte que feies una nova universitat. Simplement te posaves en marxa, desenvolupaves tot el teu entorn. És molt important que ens vam trobar una sèrie de persones amb ganes, diguem-ne, de crear alguna cosa. I que, a més, amb la idea molt clara de que no podia ser això una simple delegació, una simple apèndix de Barcelona, sinó que això havia de tenir entitat pròpia. Hi havia moltes ganes, molta il·lusió de fer-ho bé, però no hi havia medis, pràcticament. Crec que mai hem renunciat a ser fills de la Universitat de Barcelona, però era a partir d'aquella data del desembre del 91 començar a recórrer un camí nou i fer una vida ja independent. El millor premi a aquesta feina, no parlo ja personalment, jo crec que puc dir que en tots els qui han estat al darrere, que ha estat tota la comunitat universitària, és l'orgull de veure que hem estat capaços de construir una universitat sòlida, coneguda i reconeguda a tot arreu. La Universitat Rovira i Virgili commemora una doble efemèride. Els 50 anys de la recuperació dels estudis universitaris a Tarragona amb la Delegació d'Estudis Universitaris de les Facultats de Filosofia i Lletres i de Ciències de la Universitat de Barcelona i els 30 anys de la creació de la nostra universitat. 1971-1991, de delegació a divisió setena. Estem parlant dels estudis universitaris, que són les delegacions de la Universitat de Barcelona. Que les delegacions són aules que la universitat crea fora de Barcelona perquè els estudiants de primer cicle de llicenciatura de 5 anys i dels 3 primers anys els puguin fer localment i no desplaçar-se a Barcelona. Així és com comença. Quan vam arribar, jo crec que no hi havia res. Era un espai que havia estat al Col·legi de la Salle, de la plaça Imperial, i que, per tant, havien tret tot el que els germans de la Salle tenien i teníem allò el mínim. Los laboratorios no reunían las condiciones para hacer ese trabajo. Hubo que hacer una tarea muy ardua de equiparlos, y sobre todo en el campo de la química, de las ciencias experimentales, sin un equipamiento adecuado, grandes equipos adecuados, la possibilitat de competir és nul·la. En bioquímica és normal experimentar amb animals. No? Treballar amb animals aquí era impossible. Nosaltres vam començar, quan jo vaig venir cap aquí, vam comprar una incubadora d'ous i fèiem servir els ous com a model experimental. Perquè bueno, havíem de treballar amb organismes vius i en aquell moment això era el que ens era més senzill. La precarietat de les instal·lacions no feien la precarietat del que s'hi ensenyava. El que s'hi ensenyava era més sòlid que no pas les instal·lacions. Per això, que cada dos per tres s'havia d'inventar aquí. És a dir, hi ha una munió de gent que demostren professionalitat, rigor, competència, compromís amb aquest projecte local, és a dir, que ja no és una palanca per sortir fora, i això fa que els estudis de química actualment i els d'enginyeria química, l'ETCQ, la Facultat de Química i l'ETCQ, amb totes les altres enginyeries, amb la incorporació de les enginyeries de la Politècnica, siguin centres de referència a Catalunya, a l'estat espanyol i internacionalment parlant. Recordo, no sé si era els anys 80, vam tenir un ordinador, però un ordinador que era una sala sencera. Un digital, un PDP 1160, que ara recordo com va entrar aquí aquest ordinador, una grua aquí fora, aixecant-lo, vam haver de no obrir les finestres, treure les finestres i els bastiments de les finestres perquè pogués entrar. I bé, això és la prehistòria del que és tot això. No? És curiós perquè en aquest edifici realment no estàvem bé, però jo parlant amb tots els companys d'aquella època, i a més ara que com estem rememorant tot això dels 50 anys, doncs pensava que jo era l'única, però he trobat molts companys que em diuen que els hi va costar, que van tenir durant un temps una enyorança d'aquesta seu.
Els primers anys, d'acord amb l'ambient, diguem-ne, que es respirava al país, les universitats eren una olla a pressió, no? Eren una olla a pressió. I encara que fos a distància, aquí també es vivia això. Constantment hi havia vaga o hi havia manifestació, bueno, moltes assemblees. Era com una mena de caos, no? D'altra banda, des de la Facultat de Lletres, sobretot, es feien moltes jornades que s'obrien a la ciutat. És a dir, podia entrar qui volgués a veure les jornades. Jo vaig estudiar aquí, vaig entrar, em sembla que era el segon any que s'havia inaugurat aquest complex. Vaig estudiar aquí Magisteri i, home, era molt familiar, vull dir, sí que ja hi havia un munt d'estudiants, però era molt, molt familiar, un bar molt petitet que hi havia aquí a la facultat, unes instal·lacions que ara ja no hi són, que en dèiem l'aeroport, que estaven aquí al costat perquè era una sala d'estar d'estudiants molt gran, i aquí és on se concentraven tots els estudiants, doncs, quan no eren a classe, no? I són molts els records d'aquells temps intensos. Així caldria remarcar, tal volta, la inauguració del complex d'edificis de l'Escola Universitària del Professorat, que va succeir, que ho varen fer l'any 1974, un complex d'edificis que s'instauraven a l'hora nou campus de Sant Pere Sesalades i que estava integrat per un edifici central amb aules, laboratoris, els edificis de l'Escola de Pràctiques, el de l'Escola Infantil, cases pel personal de serveis i un ampli campus. L'any 1900 a 1975, que és l'any de la mort de Franco, vaig donar la primera introducció a l'antropologia cultural a l'antic lloc de la plaça Imperial Tàrraco. A partir d'aquell moment, ja no hi va haver només una introducció a l'antropologia cultural, sinó que el següent any ja hi va haver una etnologia de la península Ibèrica i en fi, i a partir d'aquest moment doncs, es va anar generant tot un pla d'estudis, diríem, força complet i força complex. L'any 1977 nosaltres vam arribar a Tarragona, el meu marit Pedro Cobos i jo, perquè ell havia aconseguit una plaça a l'Hospital Joan XXIII de Cirurgià. Això va coincidir amb la intenció de la Universitat de Barcelona d'implantar els estudis de medicina fora de la província de Barcelona. El meu marit li van encarregar la posta en marxa dels de Tarragona i així, a partir d'aquest any, del 1977, i per 3 anys consecutius es van anar implantant els diferents cursos a la Universitat Laboral. Vam tenir molt pocs professors, però formidables, el doctor Domingo, el doctor López, el doctor Guarro, la doctora Figueres, la doctora Piera, i fins i tot vam tenir que organitzar sortejos per poder finançar els primers microscopis, per poder fer pràctiques de biologia, que les vam tenir que fer en uns espais a darrere de Joan XXIII, a l'escola d'infermeria, que llavors eren doncs, les cuines. I el que sorprenia era que no només hi havia gent entre els 18 o els 20 i pocs anys, sinó que hi havia gent bastant més gran de molts dels professors que estàvem a classe. Feien pinya, com construir uns castells. I el doctor Cobos doncs, era el mestre de colla. Jo penso que la universitat mai ha estat tan democràtica com llavors. En el Consell d'Estudis, que era qui decidia coses molt importants de plans d'estudis, de com se feien, els alumnes tenien paritat. Si hi havia paritat professors-alumnes a l'hora de decidir temes acadèmics. Els anys 70, és això que deia, eren unes classes molt més participatives, que tot es decidia entre tothom. Entre professorat i alumnat. A més, era l'època doncs, de convulsió política pel pas a la democràcia, hi havia unes assemblees que allà hi anava tothom, era un altre ambient. Això era el bar de la Facultat de Lletres i Químiques. Venien a classe a les 8 del matí, a les 9, a les 10, a les 11. Clar. I entre classe i classe sempre tenien els 10 minutets de tranquil·litat
i baixaven a fer el tallat, però clar, eren 10 minuts que havies, aquí se't posaven quatre files de gent i et deien així, oi, tallat, i et anaven demanant, no? Jo recordo que em veia entrar per la porta i quan arribava a la barra ja el tenia el cafè a la barra. Ja ens trobàvem allà, xerràvem allà amb els companys. Era un lloc de convivència absoluta. És a dir, era un centre que convivíem. És a dir, no era simplement un lloc de treball, era un lloc de treball i de convivència. Jo crec que la sala de reunions general, perquè estava al centre i allà anàvem tots. Clar, era el rovell de l'ou de la facultat. L'any 83, oficialment, les Corts Espanyoles, per unanimitat, aproven la creació d'aquestes dues facultats, la de Químiques i la de Lletres, que ja ho érem reconegudes de fet des de l'any 78, però el 83 ja en reconeixen. I al cap de poc, la Universitat de Barcelona fa diguem-ne, una descentralització que crea una figura que en diuen les divisions, i tots els estudis universitaris que hi havia aquí al Camp de Tarragona queden subsumits en una direcció única i una divisió única, que és la divisió setena, de la qual va ser director primer, em sembla, González San Martí, i després Joana Noguera. La divisió setena va representar una autonomia respecte a Barcelona. Ja, però encara depenien de Barcelona, vull dir, els acords es prenien a la Junta de Govern de la Universitat de Barcelona. D'acord que hi érem nosaltres presents, però hi teníem un pressupost, diguem-ne, que ens necessitàvem, amb el qual podíem més o menys decidir què volíem fer. És a dir, teníem una autonomia. Jo, sense conèixer l'equip amb el que vaig compartir, amb la doctora Noguera i el doctor Díaz, que ara és vicerrector de recerca, el 89 vam començar amb la divisió, no? Llavors, bueno, allò era una activitat superintensa, perquè tenies que compartir-la amb la teva feina i tot el que més, doncs es tenien que fer l'inventari dels professorat, dels béns, perquè això es tenia que negociar amb la Universitat de Barcelona, i en realitat, bueno, també al mateix temps era un gran honor, perquè era per fi convertir-nos en una universitat. Per tant, amb molta joia i moltes ganes que allò acabés sent una realitat, que va haver un període intensiu de traspàs, no? L'enologia no era un ensenyament oficial en aquell moment, no estava en el catàleg de títols, però hi havia la possibilitat de crear títols propis, que se'n deien, és a dir, títols impartits només per una universitat, que donessin un caire professionalitzador, que permetessin, doncs, això, una formació superior professionalitzadora diferent de la que estava establerta. L'Ajuntament de Tarragona ho va fer molt fàcil perquè ens va donar l'edifici de les Clarisses per implantar-se al temps, però primer es va començar la Facultat de Química, cap d'uns anys, dos o tres, ja va implementar la Facultat de l'edifici de les Clarisses, el Ramon y Cajal, i a poc a poc vam aconseguir que l'enologia estigués present a més universitats espanyoles, no nosaltres, les altres, però una mica copiant el model, i que passés d'un títol propi a un títol homologat, un títol oficial. Hi ha tot un procés difícil que fa que al final la pera ja sigui madura, no? Per poder crear una universitat. No neix d'ex novo, sinó que ja hi ha uns centres importants aquí. Per tant, l'objectiu de la divisió era el de consolidar i, en lo possible, augmentar els centres universitaris del Camp de Tarragona, donant resposta a les aspiracions de la societat amb aquest àmbit. 1991. Neix una universitat nova. El govern de Catalunya, a través del Parlament, van crear tres universitats fora de Barcelona per tal de fer possible que els estudiants tinguessin accés amb més facilitat a l'educació superior, però en la mentalitat de fer unes universitats de segon nivell. Però nosaltres des d'aquí vam entendre, i des del primer moment, que no era la nostra meta. Nosaltres volíem que la universitat d'aquí fos capdavantera en tots els sentits, és a dir, que fos una universitat investigadora i que pogués parlar de tu a tu amb la resta d'universitats catalanes, espanyoles i del món. El doctor Bricall, que era rector de la Universitat de Barcelona, ho tenia molt clar i ho va facilitar molt, no? I me'n recordo perfectament, en aquell moment potser em va costar d'entendre les paraules seves, però va dir, Tarragona serà el que vosaltres vulgueu que sigui.
Aquest matí ha estat inaugurat oficialment el curs a la Universitat Rovira i Virgili de Tarragona, Reus, que per primera vegada no depèn de la Universitat de Barcelona. La Universitat Rovira i Virgili té inscrits 7.500 alumnes i ofereix 17 titulacions acadèmiques. Inicialment, desenganxar-se d'una universitat, de la història i del prestigi de la Universitat de Barcelona, frenava una mica la il·lusió d'estrenem una nova universitat que comença. La meva experiència és que no em va costar gens deixar enrere la UB, perquè teníem un panorama pel davant molt més engrescador. Algunos profesores se juntaron, hicieron recursos y tal, pero no llegó a ningún sitio. Nosotros, el personal de Administración y Servicios, no teníamos ningún problema, al contrario. Y los estudiantes, pues alguno también se quejaba de que no sería lo mismo tener un título de la Universidad Rovira y Virgili que tener un título de la Universidad de Barcelona. Pero tampoco, no llegó a ningún puerto ninguna de las dos quejas. Tant Lleida com Girona, que també van ser creades les universitats el mateix dia que la universitat nostra, ja tenien algun tipus d'edificació i tal. O sigui, no van començar pel que fa a la qüestió de construcció. En canvi, aquí es va tenir que fer pràcticament tot, no pràcticament tot, des de zero. No tenia res. Perquè tenir Imperial Tàrraco, tenir ses salades a l'edifici on hi ha Ciències de l'Educació i Psicologia, i tenir la Universitat Laboral, era tenir tres bombes. Perquè cap dels tres llocs estaven ni en condicions, jo diria, que fregaven la legalitat de l'habitabilitat. El pas va haver de créixer molt perquè vam tenir serveis nous que no teníem i que els vam haver de crear. El pagament de nòmines, el servei d'informàtica... Bueno, no vull deixar-me ningú tampoc. Clar, això va ser que l'augment de la plantilla fos triplicat. Aquí va haver un canvi important perquè, esclar, al crear-se l'universitat es van crear centres i es van crear facultats, es van crear departaments i, per tant, hi va haver una colla de gent, i jo vaig ser un d'ells, que sense haver-nos-ho proposat ens van veure implicats en desenvolupar càrrecs acadèmics. Química tenia moltes dones, ja. Moltes dones protagonistes de la seva recerca i de la seva docència. Un reducte que vull dir perquè és tan excepcional. Hem sigut reconegudes com l'excepció, no a Catalunya ni a Espanya, al món. Una de les primeres decisions que es pren és que hem de crear un ensenyament nou, molts ensenyaments nous, però pel que a mi respecta, l'ensenyament d'enginyeria química, que no existia. Espanya era un dels pocs països en què l'enginyeria química s'hi arribava per camins una mica tortuosos. Però, clar, aquí no cabíem un ensenyament nou i d'una manera a precari ens envien a la laboral perquè en un parell d'anys ens farien una escola d'enginyeria química, una escola d'enginyeria, que és el que avui en dia se celades, i clar, aquell un any, dos anys, es converteix en una dècada. ¿Cuáles son los estudios que se imparten en esa primera escuela? Pues los procedentes de la Universidad de Barcelona a través de la Escuela de Diplomatura de Informática. La parte de Ingeniería Química, que proviene del Departamento de Química Técnica de la División en Tarragona de Universidad, y la parte de la Escuela Universitaria de Ingeniería Técnica Industrial, que estaba instalada en la Universidad Laboral. Primer, l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria, una i única. I al cap de pocs anys es va separar en dues, la d'Enginyeria Química i la d'enginyeria sense adjectiu. Un dels estudis que vam considerar que seria bo de tenir, perquè històricament les universitats, a part d'humanitats, tenen també els estudis de ciències jurídiques des de l'època medieval com a molt distintius i molt característics de les universitats.
home, sí, però va, en qui comptem? Si no hi ha hagut tradició aquí, a la divisió, en qui comptem? Aquí ve una de les intervencions d'ajuda del rector Bricall. Jo li vaig plantejar, ens agradaria ara, com a universitat tenista, diu, escolta, si vols t'ajudo, si puc. I aleshores, bueno, això m'ho van dient a mi i vam estar uns quants professors de la Universitat de Barcelona que vam baixar aquí a Tarragona. Vam coincidir amb uns professors que eren de l'Escola de Graduats Socials i professors que donaven dret a la Facultat d'Econòmiques i també el secretari de l'Ajuntament de Tarragona, i aleshores vam fer una comissió gestora per impulsar els estudis de dret. I vam tirar endavant engrescats, i vam trobar els professors que van acceptar de venir de Barcelona, i de cop i volta un dels qui estava en aquesta comissió de gestió de la nova Facultat de Dret diu, i on anirem? I jo dic, no ho sé, ara que ho dius, no ho sé. No havíem pensat que no teníem lloc per una nova facultat. També estava bé, vull dir, els passadissos de la facultat eren els carrers de Tarragona, perquè la biblioteca estava vinguda a Roma, els estudiants de dret estaven, com us deia, a plaça Pallol, vull dir que hi havia una mica de... vull dir, es vivia la ciutat. Vam néixer a Joan 23, estant primer com a centre escrit a la Universitat de Barcelona, amb la creació, sobretot en què va dir l'any 91, de la Universitat Rovira i Virgili, la universitat ja es va fer càrrec de lo que és l'Escola Universitària d'Infermeria. Fins a llavors, quan era escola d'infermeria, no inclosa a la universitat, eren els metges qui donaven classe. En aquest moment significava que serien les infermeres qui donarien classe. I quan ja érem de la Rovira i Virgili, vam passar a l'Avinguda de Roma, que és d'allí on havien marxat tota la Facultat de Jurídiques que havien vingut aquí. I llavors allí nosaltres vam ocupar el seu lloc. Aquí ja no hi ha solament els estudis de mestres, sinó que és una facultat de Ciències de l'Educació i passem a tenir estudis de mestres, evidentment, magisteri, però també hi ha educació social, també hi ha pedagogia i també hi ha psicologia, tot en el mateix edifici. Per tant, això vol dir que es fa molt gran. Allò era com un món a part, era un món molt de mestres, i després va entrar la facultat amb els dos grans departaments de pedagogia i de psicologia. Jo crec que es va viure en general d'una forma bastant dramàtica, jo diria, perquè els estudis de mestre tenien una identitat molt clara i molt potent, i llavors va quedar com a més diluït. Jo treballava també al conservatori i sempre pensava que estaria bé primer saber més i després crear alguna estructura musical a la universitat. Vaig pensar uns cartellets a la plaça de l'Imperial Tàrraco perquè la gent ho vegés. Vaig crear un dia una sessió informativa i van venir, no sé, 5-6 persones a informar-se de la meva proposta. No? La tasca ha estat aquesta, la de reivindicar, la de formar. Per què? Perquè els meus alumnes eren músics, la majoria, i per ells això ha estat com una mena d'ampliació de formació i, a més, de formació permanent. Que un territori com Tarragona necessita comunicadors i comunicadores professionals és indiscutible. I, per tant, en aquest sentit, l'aposta va ser encertada. En el seu moment, la URB va fer aquesta aposta per aquests estudis, que, a més, tenien i continuen tenint molta demanda per part de l'alumnat. I, per tant, hi havia els dos requisits, no? Que era demanda estudiantil i demanda laboral. Tinc molt bons records dels professors, del tracte que tenien amb nosaltres, de com fèiem les pràctiques, de les possibilitats que tenies, no? De practicar, de tocar platós, estudis de ràdio... Sincerament, crec que són estudis de qualitat, això, de proximitat, no? Que no ets un número més, que se't tracta pel teu nom i cognom, i jo això ho valoro moltíssim. Una universitat que s'ha fet gran. Yo creo que los primeros equipos tuvieron el acierto de adoptar una serie de medidas que permitieron potenciar enormemente las carreras profesionales de la gente que estábamos allí, particularmente la centrada en investigación.
investigació que, en principi, doncs, per molts podria tenir sentit només a ciències, però ràpidament, amb els ensenyaments de lletres socials, doncs, es va estendre. Pensem en el camp de l'arqueologia, per exemple, o el camp de la paleontologia, prehistòria, i hi ha tota una altra sèrie de camps que han estat molt importants i que actualment són referents en investigació científica. Hem participat en estudis capdavanters, per tal de generar una malla d'informació climàtica regular tant en el temps com en l'espai que cobreix tot el globus, contribuint al desenvolupament d'un producte de reanàlisi molt exitós que ha fet que sigui, doncs, en aquests moments, una de les publicacions més citades de tota la Universitat Rovira i Virgili. Vam ser els primers a Catalunya i a l'Estat espanyol en implementar aquest model CRAI, en implementar aquesta concentració de recursos i convergència de serveis que ens ha portat a una gestió més sostenible. És molt important la part de recerca com a generació de coneixement perquè posa persones en valor, però després és molt important que hi hagi un teixit empresarial i un teixit ciutadà, un teixit cívic. És tot un teixit complex. L'universitat, si no té una bona implicació amb el teixit social, no pot fer-la aquesta feina. La universitat té aquesta capacitat d'arrelar i de connectar amb tot el territori. El Port de Tarragona també està entre les seves funcions, aquest treballar envers el territori, per tant, compartim projecte territorial i aquí ens trobem treballant, impulsant la nostra demarcació en benefici dels ciutadans i del país. Els propis metges, infermeres, auxiliars de l'hospital, doncs el tenir estudiants ens estimula i ens obliga, doncs, a estar pendents d'ells i, per tant, a actualitzar-nos i a fer les coses el millor possible com toca, i a la vegada, doncs, els estudiants, doncs, tenen una pràctica sobre el terreny, que és el que es necessita per després la seva pràctica professional. Sovint ens oblidem, però el principal actiu que transferim a l'empresa i a l'administració pública és el capital humà, és a dir, aquí formem especialistes, no? En gran mesura, i són especialistes que surten en una especialització i una qualitat, diguem, en la seva forma de fer, de pensar i d'actuar molt bona, força bona, i aquesta gent se transfereix, diguem, al món empresarial. Molts dels estudiants ens hem incorporat després a moltes de les empreses de la química. Jo crec que ens va donar una formació que ens permetia treballar en molts àmbits diferents per la forma de pensar oberta. L'impacte és la formació de talent perquè després totes les empreses, en el nostre cas, per exemple, la que jo dirigeixo, no?, que està relacionada amb el món de la química i petroquímica, però en moltes altres, el que te fa és que t'ajuda a poder tenir dintre de la teua plantilla, no?, gent molt ben preparada, que d'això se n'encarrega la universitat. La universitat no solament és una font de talent, és una font de talent de persones que integren les diverses plantilles de les diferents empreses, que, per cert, llicenciats i enginyers d'aquesta casa de la URB, doncs ara desempenyen càrrecs molt importants, no solament al polígon, sinó fora del polígon. Representa un abans i un després, una ruptura creativa de grans dimensions. El camp de Tarragona, Reus, Cambrils, Salou, no seria el que és sense la URB. Per mi hi ha un moment en la història de la URB que és significatiu, que és l'assoliment del campus d'excel·lència internacional, que reuneix aquest concepte d'universitat implantada en la seva societat, que té projecció internacional. Sempre hem tingut el convenciment de que la recerca és el camí més curt, el més eficient per assolir una docència de qualitat. En aquell convenciment, aquest resultat: la Universitat Rovira i Virgili actual, tractora de l'economia del seu entorn, del seu territori, i membre d'una xarxa d'excel·lència internacional, Aurora. És un pas més enllà a nivell d'internacionalitzar la URB i tota la docència universitària que es fa aquí, pel seu reconeixement a nivell europeu. A
El campus de Salades és un campus espectacular, no? De primer nivell, amb totes les condicions, no? per desenvolupar els estudis que són referents avui en dia a nivell global, i no sols els estudis universitaris, sinó tots els centres tecnològics que envolten, no? la capacitat de formació i d'investigació que es fa a la Universitat Rovira i Virgili. Teníem molta més facilitat per fer recerca, i per fer bona recerca teníem nous equipaments, nous estudis, tots els estudis de nanotecnologia, tots els estudis, els serveis científico-tècnics, doncs van fer un impuls molt gran. Els serveis científico-tècnics de la Universitat Rovira i Virgili van començar sent una unitat distribuïda dels serveis científico-tècnics de la Universitat de Barcelona, quan llavors eren divisió setena. Se van formar a partir de les sessions d'equipament científic d'alt cost per part dels departaments per a compartir amb la resta de la comunitat universitària. El fet de tenir un servei que comparteix amb tota la comunitat va afavorir que aquest servei pogués accedir a fons FEDER, fons europeus, que ens van ajudar a implementar, a millorar el nostre servei. Van partir de 3 o 4 persones al començament i ara som 14 persones al servei. El campus de esta salada supone el tener unas instalaciones y un equipamiento a disposición que te permite ya competir en proyectos de alcance nacional o internacional. Per a mi, vindre aquí al campus de Catalunya va ser molt important. Molt important. Per primera vegada érem normals. Érem com tothom, com totes les facultats, com tots els centres. Vam estrenar equipaments, càmeres, i realment allò va ser la vinentesa, una mica l'excusa també, el trasllat al campus nou per posar damunt de la taula uns recursos que van anar molt bé per posar-nos al dia, perquè ja portàvem 8 o 9 anys de revolució digital també en el terreny audiovisual. I això va permetre, doncs, ampliar i modernitzar aquesta part tan important com és la part tècnica. Tot això ha estat possible gràcies al gran capital humà, que des dels inicis va creure en un projecte universitari propi, amb vocació de docència i investigació, arrelat al territori i amb projecció al món. La URB és orgull, és la universitat que esperem que sigui de tothom i per a tothom. Aquesta oportunitat, la interacció amb la indústria, amb el compromís social, jo crec que aquests són els valors que té la nostra institució i pels que volem seguir lluitant. Per mi la URB és una molt bona universitat que ha demostrat que hi pot haver bones universitats fora de les grans capitals, fora de Barcelona, fora de Madrid. Una universitat ben arrelada, amb els peus a terra i el cap al món, és una manera de dir-ho. És una universitat de forta base regional, però de caràcter internacional. Jo crec que això està assolit. Si vols ser un universitari has de fer de tot. Has de fer docència, has de fer recerca per poder fer bé docència i t'has d'implicar en la gestió perquè, si no, no es fa. Entre tots s'ha de fer. L'èxit ha estat que mai no s'ha interromput en les diverses governances, mai no s'ha interromput aquesta línia de creixement a partir d'aquestes bases i d'aquests principis. Mai.